Hola, què tal? A 11 d'abril del 2025 estem avui. Va, sí, ja ho saps. Informació de servei. Es mantindrà l'estabilitat, tot i que hi haurà núvols alts i massa de pols en suspensió durant tot el dia. Anem a les notícies. La segona edició d'Andorra Crea comptarà amb la presència d'una vintena de programadors estrangers per afavorir la internacionalització dels artistes del país. El certamen, organitzat pel govern i pels set comuns, oferirà 18 espectacles d'arts visuals, escèniques i musicals entre el 10 i el 12 d'abril. Apa, tots a fer cultura! Som-hi! Més coses. El Comú d'Andorra la Vella participa a l'11è Comitè de Desenvolupament Econòmic a Cadis. El conseller de Transformació Digital, Sostenibilitat i d'Habitatge de la capital, Marc Torrent, ha presentat la feina que s'està fent amb la revisió del POP i també en matèria de desenvolupament empresarial. A que sabeu amb qui ha anat acompanyat? Pues sí, eso, amb el cònsol major, que un viatget a Cádiz no se'l podia perdre. I bé, i acabem amb el Comú de Canillo. A través del Departament de Promoció Turística i Comercial organitza el dissabte vinent, 12 d'abril, la primera edició de la Fira Outlet de Soldeu, una iniciativa que neix amb la voluntat d'incentivar les compres de temporada d'hivern i al mateix temps donar suport als comerços del poble abans no s'acabi la temporada d'hivern. La fira tindrà un horari de 9:30 del matí a 5 de la tarda i tindrà lloc a la plaça Casabó de Soldeu. Va, ho deixem aquí. Ens tornem a posar dilluns. Bon cap de setmana. Adeu!